Bona tarda a tots i benvinguts. Moltes gràcies per ser aquí. Intentaré ser ràpida perquè no tenim gaire temps, però bé, intentaré, no sé, només dir-vos que estic molt contenta de poder compartir una mica del que faig amb vosaltres. Espero que tothom vegi bé la pantalla, si no m'ho direu. No veig el xat, o sigui que no dubteu en... Ara sí, en obrir el micro en qualsevol moment per fer qualsevol pregunta. Res, estic molt contenta de poder compartir coses després d'uns quants anys jo rebent, de poder donar una mica també. I bé, avui us parlaré una mica d'algunes propostes d'avaluació de la producció oral i escrita del nivell B1 que faig a classe. I diguem que intenten respondre, entre altres coses, a la pregunta, no? Avaluar pot ser divertit? I abans de començar, doncs, què entenc per divertit? Vull dir amè, motivador, tant per l'alumne avaluat com pels companys, si són presents, com pel professor. És a dir, és un divertit així... És a dir, que no només sigui un moment d'estrès, entenem, per ells, d'avorriment de vegades, no?, pels companys, i de molta feina i prou per nosaltres com a professors, que vagi més enllà d'això. Doncs, com us deia, d'aquest tracte es tracta doncs, de propostes d'avaluació, de producció oral i escrita. Els temes treballats són els que treballo al segon semestre del nivell B1, que són, per una banda, contes i llegendes i, per l'altra, crims i misteris. Només per posar el context, doncs, com ha dit la Nausica, és la Universitat de Tolosa, per tant, són estudiants francòfons, i treballo en grups tant d'optativa com de minor, de 15 a 20 persones, perquè us feu una idea de amb qui faig aquest tipus d'avaluacions. Només especificar quan i com, en el sentit que, efectivament, aquest curs, totes aquestes avaluacions han tingut lloc a distància, sobretot per l'oral, no? Però també per l'escrit, i en els cursos anteriors havien estat en presencial. Per tant, en cada cas us parlaré una mica dels punts forts i febles de cada posada en pràctica d'aquestes avaluacions i també una mica el decalatge que hi pot haver entre fer-les presencial o a distància. Llavors, pel que fa als continguts treballats durant el semestre, us faig una mica també el context, no?, de què han fet els estudiants abans d'arribar a aquestes avaluacions. Doncs, pel que fa als contes i llegendes, doncs, es passa des del Patufet, al Serrallonga, passant per la llegenda del Ratpenat, si fan coses variades. I pel que fa als crims, doncs, han vist tot tipus de coses. Utilitzo manuals, per exemple, com el Veus o l'Apunt, paròdies de Polònia del programa Crims o programes radiofònics com el Conte de Marc Artigau, coses així. Una mica el que voldria dir és que el fil conductor del curs, però també d'aquest semestre, és una mica l'humor, que és una cosa que des de la secció de català em sembla molt important i alhora també molt difícil, no?, en llengua estrangera, el fet d'arribar a entendre les bromes, tenir les referències a vegades... i alhora de poder fer humor un mateix, no? I, per tant, en els dos temes, sobretot en l'expressió oral, però també en l'escrita, es treballa sempre des d'un punt de vista una mica satíric, una mica humorístic, no? I això ja posa una mica la base d'aquest divertit de fons, entre cometes, no? Una cosa que ja creï un ambient distès i que l'objectiu, d'alguna manera, sigui fer-los almenys somriure, no? I per això sovint s'inspiren vídeos de Polònia o d'altres programes humorístics i... és potenciar aquesta part humorística que, de fet, no sempre està present en aquest tipus d'històries, no? És a dir, que d'alguna manera la forcem, ho portem cap allà. Per tant, una mica, ho he posat molt resumit, per tenir barrejat cultura i vocabulari, que són temes que no tenen res a veure, però era perquè no fer-ho massa llarg. Així, gramaticalment, en els contes i llegendes, doncs, el que hauran treballat doncs, són els temps del passat, imperfets de subjuntiu, condicionals, connectors... I a nivell cultural hi ha tot el treball sobre personatges històrics i llegendaris dels Països Catalans, que en aquest cas, entre altres coses, per preparar justament aquesta avaluació oral es passa, per exemple, pels vídeos de Polònia del món rasmor català, de manera indirecta, no? Treballar també amb clau humorística, i pel que fa al vocabulari també, doncs bé, hi ha tot això per dins, no? Es treballen rondalles, llegendes, contes tradicionals, intentant tenir una perspectiva sempre de tots els territoris. I a dins dels crims i misteris, pel que fa a la gramàtica, doncs aquí ja és el moment del seu aprenentatge que dominen tots els temps verbals i llavors els treballem a través de l'estil directe i indirecte, estaven pronoms febles, verbs que demanen complement directe i indirecte, combinació de pronoms, bé, tots aquests temes. I pel que fa a cultura, com deia abans, doncs hi ha la producció radiofònica, també vídeos humorístics, audiovisual, literària, i de tot el treball també una mica que ja va cap a la derivació, que introdueix una mica el nivell B2, no? A partir dels verbs, com crear noms, adjectius derivats,
dins del vocabulari de crims i misteris. Una mica això perquè sapigueu, diguem, què han fet els estudiants abans d'arribar a l'avaluació i, per tant, sobre què els avaluem, no? Doncs, a part de tots aquests objectius de continguts gramaticals, l'objectiu, diguem, en el qual també hem pensat aquestes avaluacions, és que utilitzant tots aquests continguts, ells siguin capaços de crear, d'alguna manera, històries en català, no? De saber-les crear per dir-les i també per escriure-les, de les dues coses, no? I, en el fons, aquest crear és també jugar, és a dir, és potenciar la seva creativitat. I després també hi ha l'altre objectiu, és que puguin compartir aquestes creacions, tant amb els seus companys com, si pot ser, amb altres persones externes, i, com deia abans, doncs, l'humor, no? Que puguin riure i també fer riure els altres. I, bé, objectius que no hi són aquí, però és motivar-los amb tot això, no? I també rebaixar una mica els nervis de l'avaluació. Per tant, passo ja una mica directament a les propostes d'avaluació. Per exemple, en el bloc de contes i llegendes, l'expressió escrita, que diguem-ne, pot semblar molt bàsica, no? Escriure un conte o una llegenda, no? Que els inventin. Diguem que aquí dins les condicions són que hi hagi... Perquè hem treballat, diguem, tots els elements, totes les etapes, les parts d'un conte o d'una llegenda, per tant, ells han de seguir aquestes etapes, i també intentar, per exemple, una de les condicions que vaig posar aquest any era que havien de sortir tots els temps verbals. Moment d'estrès, eh? Tots els temps verbals que havíem treballat. Això vol dir, jo els vaig dir, primer ho escriviu i després ho repasseu, perquè sempre us oblideu d'algun temps verbal que era necessari que no ho havíeu vist, no? I vull dir que no era en plan que des del principi ho haguessin d'escriure pensant això, però bé, hi havia unes condicions, no? Poses un marc i diguem que la part interessant, em sembla a mi, era que l'objectiu era que aquest conte, un cop me l'havien entregat i jo els havia tornat les correccions, hi hagués un treball posterior de... integrar les correccions i presentar-lo a un concurs literari. En aquest cas era el concurs literari que està per Sant Jordi al Casal Català de Tolosa, sabent que la possibilitat era, després, si guanyaven, que anés a parar el concurs europeu de casals, no? Per tant, també les regles d'escriptura també corresponien a les pautes del concurs, que en aquest cas era escriure un relat curt d'entre 500 i 1.000, entre 500 i 1.000 paraules, és a dir, que és una cosa bastant important. I bé, va funcionar força bé. La veritat és que, diguem, el punt fort és la motivació, el reconeixement més enllà de la classe, no? I els punts febles, diguem, si és que el calendari ha de quadrar, evidentment, en el meu cas va quadrar, perquè coincidia amb Sant Jordi, però també el fet que ells han de voler presentar el seu text. És a dir, nosaltres com a professors ho proposem, però després com que ho han de fer ells, l'han d'enviar ells el text, han de fer tot aquest esforç de correcció i d'enviament, que si no hi ha un acompanyament per part del professor, de vegades no el fan. I també una altra cosa que ens en vam adonar, diguem, després, és que en els concursos literaris en català, doncs sovint hi ha gent que és catalanoparlant, evidentment que s'hi presenta, no? I llavors hi ha un decalatge de nivell entre un estudiant de català i una persona nativa quan presenten un text, no? Que a vegades, d'alguna manera, dificulta o impedeix que els nostres estudiants puguin guanyar un dia, no? I això també és una, bé, no diria un punt feble, però és una dificultat a tenir en compte, no? Potser per pensar també en quin tipus de concurs els proposem que es presentin. Però, en tot cas, vaja, aquesta és la meva proposta. Pel que fa... Per cert, em podeu parar en qualsevol moment, jo vaig com una moto, però... Pel que fa a l'expressió oral, que en aquest cas pot ser tan individual o per grups funciona encara millor, doncs relacionat amb el treball que us deia abans sobre els personatges històrics o literaris, imaginaris també, se'ls demana que inventin un discurs de candidatura al món rasme d'un personatge doncs, històric o legendari que els agradi. Que es digui català. I a partir d'aquí, la dificultat o l'interès és que han de, com diem, com els vídeos que han vist i que hem estat treballant tot el semestre i, per tant, hem estat desglosant, cal explicar la vida del personatge, el que ha fet per la llengua i per la cultura catalanes, per què hauria de ser el món Rushmore, però en clau d'humor. Llavors, bé, la veritat és que aquesta activitat també, igual, l'objectiu és presentar-la després de classe, i d'alguna manera triar doncs, els quatre millors, es fa una votació al final. Aquesta activitat el que té de bo és que funciona tant en presencial com en línia, en el sentit que, bé, les diferents modalitats funcionen igual. En Zoom, com que hi ha aquesta possibilitat de crear un sondatge, un qüestionari, és molt fàcil al final de la presentació que puguin votar, per exemple, i presentar els resultats. I...
també la gràcia és que d'alguna manera aconsegueixen fer humor malgrat tot, per més que sembli difícil, hi ha una interacció amb els altres i aprenen d'alguna manera una mica vida i miracles de personatges que agraden o interessen als companys, perquè jo efectivament sempre els dono, doncs, els dono idees, però sovint són ells mateixos els que trien. I perquè una fonda idea, els personatges poden anar del Patufet a Sant Jordi passant per la Rita Barberà. O sigui, aquest any hem tingut de tot. O sigui, pot haver realment una gran varietat de perfils i, per tant, de discursos, no? Són ells qui trien. El punt feble, diguem, de l'avaluació pensada quan la fem en versió síncrona, no? Perquè en asíncron és diferent. És que, de vegades, en un grup de 15 o 20 persones, si tothom passa a l'oral i després comentem una mica els errors i després fem com a classe, preguntem, d'acord, quines són les informacions més interessants d'aquest personatge? Quines bromes ha fet el vostre company? I aquesta és la gran dificultat, no? Si han entès les bromes o no. Tot això, de vegades, personalment almenys, no sempre tinc temps de fer-ho en dues hores o en una hora i mitja de classe, però bé. I és a dir, que no sempre hi ha aquest temps. I després, bé, evidentment, la dificultat de que les bromes no sempre s'entenen, perquè els estudiants estan nerviosos, parlen ràpid, s'entrebanquen, tot el que pot passar en una exploració oral, que fa que de vegades doncs, no sempre és evident. Però bé, és una altra activitat que crec que pot funcionar bastant bé. Bé, doncs, aquí us he posat alguns exemples, no us els ensenyaré perquè no sé quina hora és perquè no ho veig, però això, si hi ha temps potser després us ensenyaré algun, d'acord? Però en tot cas al PowerPoint tindreu exemples tant dels textos com perquè estan penjats a la pàgina web del Casal Català com dels àudios, d'alguns àudios d'estudiants. I de fet, l'altre dia se'm va acudir que hi ha una altra proposta d'expressió oral que havia aplicat també aquesta vegada en classes en presencial sobre els contes, més lligada a la part de explicar un conte o una llegenda oralment, i que vaig fer a partir d'un joc de cartes, de dos jocs de cartes de famílies, que són de contes tradicionals o de festes populars, i bé, durant una sessió, però també es podria fer durant dues sessions, depèn de com s'organitza el treball, doncs per parelles o per grups han d'inventar un conte a partir de, també d'unes certes condicions, no? El temps és el que ells vulguin, però l'espai ha de ser un lloc dels Països Catalans. I després els dono quatre cartes, no? Hi ha una que ha de ser el personatge principal, altres que poden triar sobre qui seran els aliats o els enemics d'aquest personatge, i després ha d'aparèixer, no sé, per exemple, la mona, o ha d'aparèixer, no sé, un panellet, no?, per allà al conte. I després tenen tot un temps per treballar, per construir el conte amb la meva ajuda, i després han d'explicar el conte. I la veritat és que justament el fet d'haver marcat aquestes condicions i de tenir aquests personatges, entre cometes, predeterminats, va crear contes que feien riure molt els companys, no? Va ser una activitat que va funcionar força bé. I també té l'avantatge que abans de començar el conte, d'alguna manera els vaig obligar a presentar els personatges als companys, perquè fins i tot en un nivell B1 no tothom sap doncs això, qui era Sant Jordi, qui és el Patufet, què són els castellers. Malauradament no sempre tots tenen totes les nocions, per tant també és el moment per dir ei, els personatges són tal, i explicar una mica també de cultura, que l'expliquin ells perquè l'han buscat i l'han preparat abans també d'explicar el conte. Això una mica una proposta més. Bé, passem doncs a la part de crims i misteris. La proposta així de producció escrita s'assembla lleugerament al conte, no sé què és, inventar una història, que hi hagi dins doncs, un crim, un misteri, sempre amb aquesta noció de condicions. No? Aquí us explico una mica d'on... No, les cartes, Maria, no les he fet jo, són uns contes, ara després us ensenyaré la... No, no les he fet jo. Vaig comprar aquests jocs a l'Abacus, el dia que els vaig veure, dir, ei, això m'interessa. Però després us ensenyaré la referència, si voleu. Doncs això, en tot cas, només dir-vos que aquesta noció d'escriure a partir de condicions la conec des de fa molt temps, des de la universitat, des que vaig descobrir el moviment de l'Oulipo. És un moviment francès que es diu obrador de literatura potencial, si ho hagués de traduir una mica així, literalment. I bé, és una fusió entre literatura i matemàtiques i es basa en escriure a partir de condicions, no? I per tant trobo que és una bona manera d'ajudar els estudiants, no?, a no dispersar-se massa a vegades quan han de fer textos on d'alguna manera se'ls deixa la llibertat de triar el que volen escriure, no? I en aquest cas, per exemple, els dono una llista de paraules que són verbs i han de sortir-hi almenys 10 paraules d'aquesta llista.
que poden ser els derivats, evidentment, un nom, un adjectiu, el verb, el que ells vulguin, però hi han de sortir i són verbs tots relacionats amb els temps misteris. I una altra condició dels posos que han d'utilitzar estil directe i indirecte. Això no és una condició una mica complicada a vegades, no? Evidentment, les condicions el professor les inventa i les decideix. Passo directament a la proposta d'expressió oral perquè estan lligades. És a dir, el que faig després, un cop rebo aquests textos, és que sense corregir-los ni res, els canvio el nom, és a dir, els poso el nom del document i poso el nom dels meus estudiants, els torno a penjar al Moodle, per exemple, i els dic, ara heu de fer un podcast a partir de la història del vostre company. Bé, aquí poso l'estil de Crims, però pot ser això, un podcast, o sigui, un programa de televisió, el que vulguin, que això, evidentment, si és en presencial, es fa en viu a classe, però tot això demana totes les etapes. No? La primera és entendre la història, que hi pot haver errors perquè jo no l'he corregida. Els l'envio tal com l'han escrit els companys. Després els demano que la corregeixin, almenys el que ells siguin capaços de veure, no demano una correcció, però bé, el mínim que ells vegin per justament si reprodueixen alguna part literalment que no reprodueixin els errors. I després, evidentment, la poden transformar com vulguin perquè han de fer un programa de ràdio, per tant, han de presentar-lo, han de... Bé, tot un procés que és un text diferent, no?, el que ells presenten, i després han de presentar els altres. El que és més interessant és que en el moment de l'avaluació, si es fa de manera síncrona, un cop cada persona explica la història, com hem treballat amb els vídeos, amb els documents a classe, han de respondre una sèrie de preguntes, no? Què ha passat? Doncs quin és el crim? Quin és el misteri? Quina és la víctima? Qui és el culpable? Els sospitós? On passa? És a dir, que comprovem que el públic un cop més ha entès el que acaba de sentir, no? I també, bé, hi ha tota una interacció que també és interessant, que de manera síncrona també l'he utilitzat. Si m'han enviat àudios, doncs també els puc penjar al Moodle i els faig les preguntes com una fitxa, no?, i els escolten a casa i després en parlem a classe. O sigui que ofereix força possibilitats diferents. Diguem que els punts forts és una mica la sorpresa. En el moment que ells escriuen, jo no els dic que després allò anirà als companys. I, per tant, doncs hi ha aquest vincle entre la tasca oral i escrita que és interessant, i també la part humorística, no? Perquè d'alguna manera sempre els demano que hi hagi una mica... Després, si ells tenen ganes de fer una història de crims, diguem, clàssica, amb sang i fets i tot, són lliures de fer-ho. Però com que cada any em passa que tinc estudiants que aquest tema a vegades és, ai, Estel, això és una mica... No? Que els hi fa angúnia, no sé, els dic, ei, humor, no? Poseu-hi i llavors, bé, arriben històries d'això, que el crim, doncs, és l'assassí és un gat, el crim és haver robat un pastís de xocolata, bé, coses bastant, no? I a vegades escrites molt bé, que no entens fins al final, o sigui, que la seva creativitat, en tot cas, trobo que el fet de donar aquest punt d'humor sempre ajuda. Punts febles, un cop més el temps, si vull comentar, corregir, fer preguntes a tothom. De vegades els problemes de correcció, vull dir, efectivament, el fet de donar-los un text amb errors comporta uns perills. I també l'organització per mi, si les dues avaluacions són molt seguides, el fet de penjar correctament tots els documents, bé, semblen tonteries, però t'hi pots passar bastant temps. Wow! Bé, aquí també teniu un parell d'exemples. N'hi ha un que us el volia fer escoltar, però veurem si ens queda temps després. I un darrer exemple, que no és tant d'aquest bloc, però que també és del nivell B1, que treballo més aviat al primer semestre, quan parlem de música i de crítica social, quan parlem de rumba catalana, de la rosa, de coses així. Després de treballar exemples, com potser el coneixeu, un vídeo de Polònia que es diu L'alcaldessa no té poder, que és una paròdia de la cançó Gitana hechicera, de Peret, això és una mica diferent en el sentit que això només a distància no ho he fet perquè em semblava massa complicat. Ho vaig fer quan teníem estudiants en presencial i això era l'oral de final de semestre. És a dir, el primer dia de classe es mirava aquest vídeo i després s'anaven treballant altres vídeos de cançons, diguem-ne, paròdies a través de cançons. I això es feia un treball, però des del primer dia ells sabien que pel final de semestre havien triat una cançó que els agradés, crear la lletra en català i fer un vídeo cantant. La qual cosa em direu, mare de Déu, els estudiants cantar, no? Efectivament. Però ho fan. És a dir, després d'uns anys fent-ho, doncs al principi quan vaig arribar i el professor que em va passar el programa va dir, jo faig això, si tu vols fer, fes-ho, ho vaig provar, i la veritat és que és fantàstic. O sigui, al principi sembla que no ho faran, que serà una revolució, i no, ho fan, i pot ser força divertit. Després, això del darrer dia de classe, veiem els vídeos i voten, això és opcional. Jo no ho vaig arribar a fer perquè va haver una vaga, com sempre aquí a França, i no va existir aquest dia,
però bé, també té la seva gràcia. No? És a dir, no se'ls fa cantar en viu, evidentment, perquè això sí que, pobres, doncs, pot ser una mica dur, però bé, és una altra idea, una mica en la mateixa línia que el que us he presentat fins ara. I bé, arribem al final, una mica dir-vos només això, que aquestes propostes d'avaluació, com he dit abans, doncs el que tenen en comú és que deixen una mica la llibertat a l'estudiant sobre el contingut del que parlarà, no? I una mica del fet aquest de jugar amb la llengua, que creï textos escrits orals, i també a vegades a partir de les creacions dels companys, d'aquesta noció de l'humor, aprendre del treball dels companys i compartir-ho, no?, amb els altres i també amb persones exteriors, una mica com el cas del concurs literari. I penso que tot això ajuda a donar sentit a les tasques finals i a motivar-los perquè no només sigui el professor qui els llegeixi o que els escolti. I, per tant, d'alguna manera, per mi respon un sí a la pregunta que em feia al principi. Sí, penso que avaluar pot ser divertit i que això es pot convertir en un moment d'interacció i, si surt bé, doncs un moment en què l'estudiant no s'endugui un mal record, sinó que fins i tot pugui passar un bon moment i aprengui i rigui amb les creacions dels altres. I bé, crec que aquestes propostes segurament s'assemblen a coses que ja feu vosaltres a les vostres classes, però espero que us hagin donat idees. I si teniu preguntes o altres propostes de coses que feu vosaltres, doncs m'encantaria sentir-les. I també, si voleu veure algun exemple, podem mirar. Sou vosaltres ja els que em dieu. Ens dona temps d'escoltar algun exemple? Teniu 5-6 minuts. D'acord. No sé si algú més té... I tant, us puc ensenyar un trosset d'expressió oral? Espereu que només comprovo que he compartit el so correctament. Doncs bé, us ensenyo un exemple d'expressió oral sobre crims i misteris que fa un estudiant de minor de català, per exemple, que dura, em sembla, dura poquet. A veure, ui, què li passa amb aquest? Doncs ens sortem. No sé si no sentiu bé, m'ho dieu. Bon dia, em dic Alexis Cardian. Però els meus amics em diuen el vampir, perquè m'agraden les històries sanguinàries. Avui, en Crims, parlarem d'un assassí que tots recordem. Un assassí sanglant que va matar a un munt de persones, amb sempre la mateixa tècnica i crueltat. Crims. Un assassí que no té cap de les característiques d'un assassí normal. Clar. Aquest era bastant ordinari, no molt alt, però molt pelut. No estic parlant d'anar Frida Kahlo. Aquest tenia els ulls verds, però no hi ha de fiar en l'aparença. Durant el seu judici, s'ha dit que aquest monstre perseguia les seves víctimes i les segrestava abans d'estrangular-les i matar-les, esperant-les a la cantonada d'un carrer. El mateix procediment que els agressors del Raval o del Gòtic. Com tots els assassins, aquest tenia l'orgull d'un psicopata quan matava les seves preses. Però un dia, els seus crims havien d'acabar i us vaig explicar com i per què. Aquest criminal portava les víctimes a casa seva i les posava darrere del seu llit. Quan us dic que aquest monstre és un psicopata, és veritat. Imagineu l'olor. Quin glamour. Tot això que els propietaris del pis van sospitar a poc a poc que el seu llogater era un assassí, perquè oloraven els cadàvers. I doncs van investigar fins trobar-los. Els propietaris eren totalment en xoc. Clar, qui anava a pagar el lloguer ara? Però ara que us he contat aquesta història horrible, pensareu, és un animal? Doncs sí, en efecte, és un gat. I les seves víctimes eren només rates. De totes maneres, avui dia, que siguis un home o un animal, faràs com màxim 2 anys de preso per un crim així. Era Alexis Cardian per Crims. Bé, això us dona una mica una idea del tipus de presentacions que poden fer una mica els estudiants. Espero que ho heu sentit bé. No sé si teniu altres preguntes. Ens dius la referència de les cartes? O i tant, sí. Trobar-les? I tant. A veure. Bé, us ho ensenyo des d'aquí. No sé si veieu gran cosa i ara us ho posaré al xat, si veig alguna cosa més. Són jocs de famílies fets per Cartamundi.
Cartamundi i Marigó. Bé, són això, cartes de... Bé, en tot cas, sabeu que aquest àudio que us he fet escoltar el vam escoltar a classe, també l'últim dia, no? I els estudiants m'hagués dit que es pixaven. Perquè aquest noi, a més, s'ho va treballar molt, no? La musiqueta, tota la... Vull dir, que en aquest cas les bromes s'entenien molt bé, que no sempre és el cas, no? A veure si trobo per internet la referència de les cartes i us envio. Però, mentrestant, no sé si teniu vosaltres altres propostes, preguntes, el que sigui... Jo sí que tinc una pregunta, tinc la masticada, però no sé si la vaig... No. Volia demanar si la coavaluació, aquesta avaluació entre companys, era pautada o si era totalment lliure, troba tots els errors que puguis, o si hi havia com unes pautes, i també si a principi de seqüència didàctica, no sé si era ben bé una seqüència, hi havia també unes pautes o una rúbrica per el producte final que s'havia de produir. Sí, o sigui, els donava una mica l'esqueleta del que esperava, diguem-ne, de l'expressió oral. Després, els errors era més que res que no agafessin el text tal com era, perquè a vegades els estudiants són una mica així, no? Era dir, mireu-vos el text primer, mireu si hi ha coses que no enteneu, evidentment, si no hi havia coses que no teníem, podíem preguntar, i sobretot, si veieu, faltes d'ortografia, això no passa res, però de vegades poden dificultar també la dicció, no?, després. O si veieu una cosa que sabeu que és incorrecta, conjugació del que sigui, canvieu-ho. És a dir, era una mica sota mínims, en el sentit de realment que evitessin els errors que poguessin, no?, sabent que l'expressió escrita no estava corregida. Era sobretot conjugació, faltes de picats, o sigui, no hi havia unes directives... És a dir, i després hi havia el fet que ells podien realment transformar el text com volguessin, és a dir, podien canviar les frases, només que aquella història havia de ser el punt de partida, no?